segurament hauríem d'haver fet l'activitat, la presentació de l'associació en un espai més ampli. La veritat és que no esperàvem que hi hagués aquesta bona acollida, per tant, doncs, moltíssimes gràcies a totes i tots per acompanyar-nos avui, a tots els presents, també al regidor de Salut Pública de l'Ajuntament d'Olesa, el senyor Marc Serrador, que avui ens acompanya, i altres membres del consistori olesà. Estem aquí per presentar, és una obvietat, l'AFCOM, que és l'Associació de Fibromiàlgia i Fatiga Crònica d'Olesa de Montserrat. Perdoneu. Però el que ens hem estat comentant aquests dies és que no només avui presentem una associació de suport a afectades i familiars d'aquesta malaltia, sinó que vol ser una ajuda mútua. D'entrada us demanaré que mireu les pantalles, perquè us volem destacar una cosa que potser és una obvietat per a algunes persones, però sembla que per d'altres persones no és tan obvi. Destaquem que algunes discapacitats de vegades es veuen així, però altres es veuen així. O millor dit, potser ni es veuen. Em veieu a mi i porto talons. M'he maquillat una miqueta. M'agrada portar lluentons, m'agrada pentinar-me, porto algun tatuatge, em faig el tint de tant en tant. I se'm veu bé normalment, però jo també estic malalta, com les meves companyes. Per tant, moltes malalties no es veuen sovint i aquesta és d'aquestes malalties, aquestes dues, fibromiàlgia i fatiga crònica, que normalment van de la mà, aquestes no es veuen. Per tant, darrere d'aquest projecte podríem dir que hi ha una necessitat profunda de posar veu, de posar rostre i nom a unes malalties que, com dèiem, acostumen a anar de la mà i que sovint no es veuen, com són la fibromiàlgia i la fatiga crònica. I conviure amb aquestes malalties és aprendre a escoltar el cos d'una manera que segurament mai hauríem pensat que havíem d'escoltar. Potser és despertar-te, després de dormir moltes hores i estar completament esgotat. És portar una motxilla invisible que pesa molt i que ningú no veu. És voler fer vida normal, però haver de calcular cada dia si podràs fer aquella activitat, si no la podràs fer, quines energies hi hem de destinar, calcular cada esforç. Però també és aprendre a conèixer-nos millor, a valorar els petits instants de calma, a mirar el dia a dia amb una altra perspectiva, perquè com que no sabem si podem fer les coses que habitualment abans fèiem i gairebé ni pensàvem quan les fèiem, doncs és aprendre també això, a portar-ho i a posar-hi bona cara i que ens diguin, però si et veus molt bé, oi? Sí, no vaig pel carrer plorant, no? Ni queixant-me. Per això reivindiquem moltes vegades que, al contrari del que pensen algunes persones, no són febles, són molt fortes. I dic fortes perquè normalment són dones, però sé i em consta i conec algun home que segurament està per aquí que també pateix aquesta malaltia. Som resistents i, com a mi també m'agrada dir, no fingim que estem malament, com també algunes persones pensen, sinó que fingim que estem bé. Per tant, aquesta associació neix precisament per això, per fer xarxa, per acompanyar, per donar visibilitat i per recordar-nos que ni estem soles ni estem sols. I volem anar de la mà, evidentment, d'altres associacions d'Olesa i, com no, de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat. Per tant, moltes gràcies per ser avui aquí, perquè això dona molta força a l'associació. I com que de vegades les paraules, podem estar aquí parlant 1 hora o 3 hores de la malaltia i potser no es copsa, voldríem fer un petit exercici, si voleu, els presents. Si voleu, tanqueu els ulls, si no, no. Això, com vulgueu. I ara m'agradaria que fem una miqueta la cosa d'imaginar. Penseu en aquell dia que potser vau decidir tornar al gimnàs o sortir a caminar, una bona caminada després de molt de temps de no fer-ho.
us veu esforçar, veu suar, veu sentir allò, el cor que bategava fort. Veu arribar a casa amb aquell cansament tan intens, necessito una dutxa, necessito relaxar-me, necessito descansar. Ostres, em fa mal tot, l'endemà agulletes. Doncs ara penseu que això fos cada dia, que aquesta sensació de dolor, aquesta sensació d'esgotament fos cada dia. Doncs aquest pes és amb el que conviuen cada dia les persones que pateixen fibromiàlgia i fatiga crònica. Disculpeu l'exercici, però crec que era necessari també fer una miqueta de posar-se en la pell de l'altre. Però com que vull que qui parli més siguin les iniciadores d'aquesta aventura, us presento les representants de la Junta de l'Associació, de l'AFCOM, que ens acompanyen i que ens explicaran com va néixer i quins són els objectius de l'associació. Són l'Ester Vinuesa, que és la presidenta, la Merche Blanco, que és la vicepresidenta, la Tania Fernández, que és la tresorera, estic per aquí, no la voldria tapar, la Mari Carmen Ramírez, la Sílvia Soler i la Paquita Ruiz, que són vocals. I ara el que farem serà una petita conversa amb elles, perquè això sigui més amè, tampoc no volem fer una conferència, sinó una miqueta que entengueu com va néixer l'associació i quins són els objectius. Sembla que parles d'això, coneixes una persona, que coneix una altra persona, que coneix una altra persona, i diem, mare meva, quanta gent hi ha olesa que pateix aquesta malaltia, oi? Segur que molts i moltes de les que esteu aquí avui ens acompanyeu, o la patiu, o teniu algun familiar, o els coneixeu. Per tant, aquest suport mutu és essencial. És importantíssim. I a més que essencial com a persones i no com a grup, perquè et trobes, surts socialment i comparteixes, i això és essencial pel dia a dia. I que la gent coneixi aquesta malaltia, que no està... És com antigament la salut mental, que no se'n parlava, i aquesta malaltia sembla que la tens que dur amagada i no, tinc fibromiàlgia, fatiga crònica, i aquesta és la meva situació actual. Des del nostre grup, perquè això, com ha dit l'Ester, van haver-hi diferents grups on el nostre metge de capçalera ens va derivar llavors a les sessions que em feia llavors la Paula i ara em fa l'Ester, les psicòlogues. Des del grup, per exemple, en el que vaig estar jo, que va ser diferent al d'elles, el que vam veure també és que hi havia molta manca a nivell sanitari, molta manca a nivell d'informació dins de la sanitat. Com entre nosaltres havíem vist, per exemple, una de les meves companyes del grup era la Merche, doncs ella sent també dins de la sanitat una companya, és a dir, és infermera, si no m'equivoco, perdona, i ella mateixa deia, diu, és que fins i tot jo, sent el que soc, estant on estic, es desconeix. Llavors ens va cridar també molt l'atenció que en aquest nivell, a no ser que anéssim molt més a fons, a no ser que anéssim a estudis que estiguéssim fent fora d'Europa, estudis que estiguéssim fent fora fins i tot de l'àmbit d'investigació pública, no podíem arribar a saber què teníem, per què ho teníem o què era exactament el que teníem. I va ser un moment per dir, bueno, i què tal si ens reunim i cadascú aporta el que pugui aportar, què tal si fem una miqueta més de lluita i què tal si comencem no només a donar-nos visibilitat, sinó també a aprendre a buscar-nos i efectivament i sobretot a saber. Una pregunta molt habitual també, i en aquestes malalties és important dir-ho, dic aquesta malaltia perquè al final van de la mà i normalment qui té fibromiàlgia té fatiga crònica. I es demana, no? Quin és l'aspecte del dia a dia que més afecta? Però quan parlem entre nosaltres sabem que cada persona és un món, que cada persona li afecta d'una manera i que són com collinets d'índies que un medicament a una persona li pot anar bé i a una altra no li va bé. Però en el vostre cas, expliqueu molt mínimament,
com us afecten el dia a dia o com us ha afectat fins ara, heu pogut seguir treballant, etc. Perquè hi ha moltes persones que malauradament no poden seguir treballant. Bueno, aquest és un també dels temes, no? Que a nivell laboral és complicat, perquè segons la feina que facis, i no segons, perquè aquesta malaltia no hi ha un treball que el puguis o no el puguis fer, perquè evidentment un dia estàs millor, un altre dia estàs pitjor, ara et trobes bé, d'aquí mitja hora et trobes malament, el que deia l'Anna, avui prens una medicació i d'aquí una setmana aquella medicació no te serveix perquè no t'afecta. Bueno, doncs el que deia un altre cop, no? Conillets d'Índia sí que és veritat, perquè realment medicació com a tal no n'hi ha i és anar provant i anar passant. No hi ha medicació, també s'ha de dir, també hem de tirar una miqueta. Jo vaig sempre des de la part més científica o la part una miqueta més professional en aquest sentit, sense, òbviament, jo no soc, i ho deixo clar aquí davant de tothom i matitzo, no soc professional en el tema, no soc científica, però he investigat per mi mateixa en el sentit que he llegit, he buscat i les últimes investigacions ens diuen que hem passat del que creiem que era un problema psicològic, doncs és que usted està loca, era així, li ha passat una depressió, tots ens diuen que sí, òbviament les nostres companyes que han patit això ho saben, segur que ha passat un xoc molt gran, has tingut algun trauma a la teva infància i et ve ara. Hem passat també els últims estudis a dir-nos que probablement no, estan molt segurs que es tracta d'una malaltia neurològica. Què vol dir això? Passem d'una malaltia psíquica a una malaltia realment física, que aquesta malaltia física evidentment condiciona a molts altres aspectes del nostre físic i de la nostra psico. Els últims del tot són uns neurotransmissors que creuen dins dels transmissors que van de la neurona al cervell, que és el que indica el dolor, etc. Ho estic dient molt àmpliament i d'una forma molt vulgar i vasta, però diríem que sembla que hi ha un petit fallo a aquesta connexió. Sobre aquesta nova investigació, evidentment, n'hi ha 50.000 ventalls. Llavors, és impossible tenir una medicació, perquè és impossible encara haver-nos diagnosticat sobre alguna cosa realment que saben com tractar-ho o com curtar-ho. És a dir, és com el verí d'una víbora, no? Tu saps quin t'ha picat una víbora, saps quin antiverí has de posar, el mateix amb aquest tipus d'enfermetat. Llavors, com ens combina? Ens combina, depèn del dia, depèn de qui som, depèn del què som, depèn de com estem, i jo un dia com avui puc estar superbé i demà no em podeu veure durant un mes. Ens afecta laboralment? Sí, com diu la Mari, en molts aspectes, no? Doncs hi ha gent que ha hagut d'agafar moltes baixes reiteradament, amb la qual això, òbviament, a l'empresari o l'empresara o l'empresa no li convé i t'han fet fora. O hi ha casos, jo poso el meu exemple personalment, doncs per sort, diem sempre per sort que no hem de tenir sort amb aquestes coses, sinó que hem de tenir més bé solidaritat, doncs tinc una feina que puc treballar a casa i quan em trobo malament doncs no hi vaig i no passa res, i el dia que em trobo molt fatal doncs no faig res i recupero, no recupero o en un moment donat decideixo agafar la baixa. Vull dir, però tothom no tenim aquesta solidaritat i no tothom comparteix això. Llavors, quan l'Anna ens pregunta què repercuteix ara, doncs molt, perquè ens repercuteix moltíssim. Sí, a veure, jo fa molts anys que tinc la fibromiàlgia, fa més de 25, però que la tinc diagnosticada farà uns 10 anys. Jo al principi, quan m'ho van diagnosticar, em van dir, bueno, tens que anar al psicòleg, tens que anar al psiquiatre, hem de medicar, vaig dir, no, jo estic superbé, o sigui, del cap, jo tinc dolors, però jo estic bé. Llavors vaig començar amb de les sessions i me'n vaig donar compte que realment sí que la necessitava,
perquè el fet de tindre la fibromiàlgia, que després també s'ha madonat en fatiga crònica, passava que el més normal que jo feia d'anar-me'n amb el meu carro a comprar, jo era de les que carregava sencer i a sobre bolses per fora. Doncs va haver-hi un dia que em vaig quedar, venint del que era el Mercadona, em vaig quedar on està l'autobús, la parada de l'autobús. I no em podia bellugar d'allà. Vull dir, és que era impossible, no em podia bellugar. Vaig tindre que estar-me una bona estona, perquè no tenia tampoc a qui trucar perquè em vingués a recollir, si hagués estat amb un veí que hagués trucat perquè vingués, perquè em vaig donar compte i dic, no, és que jo no puc. O sigui, la meva vida, jo m'he d'acceptar i m'he de fer amiga d'aquesta malaltia. O sigui, aquesta malaltia no és una cosa que diguis, uf, això és que jo no vull, ho superaré. No. I cada vegada que ens fem més grans, cada vegada va a més. Ens hem de cuidar i hem d'acceptar la malaltia i fer-nos amics d'aquesta malaltia. Perquè si ens cuidem nosaltres, a vegades dius, bueno, doncs mira, em deixaria, jo tinc la meva feina, tinc la meva botiga i no és per obligació perquè jo sóc la que podria dir, doncs avui no hi vaig, però m'obligo jo mateixa a anar a la botiga, m'obligo a arreglar-me, m'obligo a tenir que veure'm jo un aspecte que a vegades em dic, doncs fas bona cara, Sí, bona cara la faig, no tinc ni talls ni tinc cap cosa, és interiorment, que per això dèiem a vegades, hi ha malalties, un braç trencat, te n'adones compte. Però nosaltres no, doncs vine a caminar, vine a fer això, no puc, perquè jo sí que estaré una setmana que no podré fer res. I tinc la meva obligació ara de la feina. Penso, bueno, doncs quan em pugui jubilar, ojalà, i podré fer el meu gimnàs o el que sigui per cuidar-me més. Però ens hem de cuidar nosaltres mateixos i ens hem d'estimar nosaltres mateixos. I això sí, la companyia que tenim a l'entorn, que per això també es fa això, que entengui el que ens passa. Que no ens digui, ostres, un altre cop estaràs... No, si no puc posar el rentaplat, si no puc fer això, si no puc fer allò, no ho puc fer perquè no em dóna el cos per fer-ho. Llavors, igual es quedarà per fer o igual ho podrà fer la teva parella. O els fills, qui sigui. Hem de rodejar-nos de persones que entenguin el que tenim i estimin a la persona que diguis, bueno, a veure, evidentment no pot tirar més de si. Fa el que fa i jo ens arriba. I ja està. De fet, aquesta era una de les preguntes perquè des del CAP Olesa s'han organitzat xerrades, no només els grups sobre fibromiàlgia i també el tema del pacient expert que va portar l'Ester, sinó xerrades adreçades a les famílies perquè és tan important com ho porta una persona com també com ho porta l'entorn, pot ser l'entorn laboral però també pot ser sobretot la família. En aquests grups del CAP veiem situacions molt diferents i que seria molt greu, no? Perquè quan un té el suport a casa, veure que altres persones no ho tenen és molt dur. Sí, és molt dur, perquè hi ha gent que tenim la sort d'estar rodejats de la família que sí que entén el que és la fibromiàlgia i que et donen un cop de mà, però veus moltes... Dic senyores perquè el que venien eren dones, no hi ha homes, però bueno, que suposo que hi haurà homes que també li passi. Sí, aquí dono jo el punt de les dades. Evidentment evidentment no, és una malaltia que recau sobre el 80% del que s'ha estudiat fins ara de dones, però aquest 20% que s'ha vist, però que n'hi ha homes i que cridem aquí avui a recolzar-los i aquests que s'hi veu com ell, valent i endavant, que és el que necessitem. Sí, però que em refereixo que en el grup del CAP eren dones i clar, havia dones que no estaven recolzades per la seva parella, que a casa havien de fer veure que no els hi passava res o que no estaven recolzades ni per la família ni per... I això és dur, suposo, sí. Per això és una malaltia que al final et porta a la psicologia, no? Perquè són molts punts que et trobes que estàs sola. Doncs ja no estareu ni soles ni sols. Ja n'anirem, quanta gent. Doncs la pregunta és, com pot ajudar una associació com AFCOM a una persona que acaba de ser diagnosticada?
Doncs primordialment amb força i amb companyia, això és el que volem donar i volem fer partícip a tothom. Segon, informació, tota la informació que us puguem donar de la nostra mà i inclús assessorar-vos, no òbviament al 100% a nivell sanitari i de la salut, perquè òbviament per això ja n'hi ha professionals i haurien de ser els mateixos professionals, però sí ajuda que aquests mateixos professionals ens escoltin una miqueta més i també ajudar-nos a fer activitats. Hi ha una cosa que tenim molt clar que és el fet del benestar psicològic és molt important en aquesta malaltia perquè ajuda molt a tirar cap endavant i ajuda molt a seguir el dia a dia. Sí que és cert, i torno a tirar una miqueta a nivell científic, ja us he dit que jo soc sempre la part més científica d'això, que n'hi ha molts nivells de fibromiàlgia i graus. I llavors jo puc estar en un grau molt baix, tenir-la igualment, i evidentment tenir forces i voluntat i moltes ganes de fer moltes coses, però altres companyes poden estar en un nivell, un grau molt més alt i evidentment el que jo pugui córrer, aquella persona no. Des de l'associació volem muntar moltes activitats, volem acompanyar també en objectius a nivell públics, aprofitant que està aquí el senyor Serrador, òbviament, en Marc, fer-nos més visible dins de la nostra comunitat per poder demanar totes aquelles coses i aquelles mancances que creiem que encara deriven i, òbviament, també unint-nos als nostres companys i als nostres associats d'altres associacions que tenen a veure amb la sanitat, amb les malalties i amb l'acompanyament. També oferirem i oferim ajuda a aquelles persones que estiguin al costat de les persones amb aquesta malaltia. Els companys, companyes, són tan importants com el propi malalt, perquè és fonamental hi haver-hi una alienació en aquest sentit. En resumida, és una associació que pretén ajudar, divulgar i fer-nos visible, seria el resum. I que necessitem moltes mans. I que necessitem moltes mans i necessitem ajuda perquè, com totes sabeu i sabeu, que aquesta malaltia necessita moltes mans, perquè aquí som 7, falta la Txero, que no sé per què no està aquí. La Txero és de la Junta, que ens l'hem deixat a la pobra. Però, clar, a vegades no ens trobem bé i queden dues. I llavors el que necessitem és, ara tenim l'associació i necessitem, això, ajuda. La Mari, no sé si volia afegir alguna coseta més. No. Quins serveis concrets, és a dir, creieu que fan falta? Perquè sabem que una combinació de teràpies que poden ser farmacològiques, psicològiques i d'estil de vida, de salut, d'exercici són l'ideal, no? Què és el que creieu que la gent demanda? Jo crec que aquí la mateixa gent ens podrà dir també una miqueta, mobilitat, sento parlar. Ho he dit perquè jo vaig a la piscina i vaig a fer gimnàsia el dia que puc, el dia que no puc vaig estar a casa, però necessitaríem que ens apoyessin una mica la gent, com ara l'Ajuntament, que això s'ho passa pel forro, perquè no es creu que això és veritat que ho tenim, perquè jo ja he donat moltes vegades a persones i es penses, tu tens bona cara, tu vas a la piscina avui, però potser estaré 3 setmanes o 4 que no hi podré anar, ni a fer gimnàsia. Per això estem aquí, per fer aquesta visibilitat. Volem fer precisament que aquestes coses comencin a canviar des d'una part i fer-ho d'una part positiva, sempre des d'una part solidària i constructiva, evidentment. També... A dalt mateix, al gimnàs, els que no tenim mobilitat, com jo tinc la cadira postissa, fa 37 anys que tinc la fibromiàlgia. Que primer perquè són larves de pateixin... Però en tot cas estem parlant de serveis que vol donar l'associació Fina, que gràcies per les aportacions. No, però fa falta un mano, un d'això per agafar-te, perquè jo vaig caure l'altre dia
i ja fa 2 o 3 mesos o mig any i allà no s'ha posat res. Doncs l'associació recollirà per descomptat propostes, però com a serveis que voldria donar l'associació. Serveis, doncs, com hem dit, volem fer... M'has demanat pels serveis que volem fer o que... Serveis o activitats que creieu que serien interessants, doncs poder organitzar, sigui internament, sigui amb el suport de l'Ajuntament per descomptat, i es buscaran les aliances necessàries per fer-ho possible. Tal com estàvem comentant, des d'una part sempre críticament constructiva, òbviament, sempre portant la nostra visibilitat cap a les entitats públiques, que són precisament qui ens han d'ajudar. Per l'altra part també hem parlat moltes vegades d'un seguiment mèdic, un seguiment que canviï, aquest tipus de seguiment. Sabem aquí que tenim un CAP que a poc creiem i hem de creure i hem de seguir mantenint aquesta creença de que es millorarà, i per això també hem de ser capaços i hem de ser possibles de pensar en que tot això millorarà. Qui millor per donar aquesta aportació que el mateix poble i les mateixes persones que estan en una associació, amb una involucració o al costat de persones amb una malaltia o que no tenen malaltia però que volen donar el seu punt de vista. Recollirem, òbviament, serem crítiques, constructives sempre des del cor i la construcció, i com hem dit, des de la visibilitat fins a l'agrupació conjunta també, que és molt important. Totes aquelles altres associacions que estan també vinculades a un tema sanitari de la salut, i també, com no, unes aportacions a nivell que són les que possiblement ara mateix ens manca, el seguiment mèdic o canviar aquest tipus de seguiment des de fora cap endins o des de dins cap enfora. Seria. Escolta, sisplau, volia preguntar una cosa. Per exemple, l'associació, què és el que fa? A què ajuda? Com hem comentat ara mateix que el que volem fer és primer difundir el que és la nostra malaltia per donar-nos una visibilitat. Segon... Fa 50 anys. Sí, però nosaltres som nous. I 35 anys que vaig portar una faixa ortopèdica. Per aquestes... Però ningú ha tingut vostè al costat perquè li ajudés. I els 35 anys que vaig portar la faixa ortopèdica em va atrofiar la musculatura. Doncs això és el que no volem que passi. Això no volem que passi des d'ara. A 60 anys el médic va dir, està aquí. Està clar? No, dic que sí, tant i tant. Vaig a la doctora i prenia, em van posar primer patxes de morfina. Aquí hem passat unes quantes per això. Doncs després me'l van canviar de fentanil. Aquesta també hem passat unes quantes. Vaig caure un munt de vegades, que una de les vegades m'han canviat una cadera postíssima, de les caigudes. I vaig anar a la doctora i vaig sentir per la tele que el fentanilo feia anar així molt a poc i feia caure i tot això. Vaig anar a la doctora i li vaig dir, no vaig aixecar el cap del que estava fent. I el cap vaig aixecar. I dic, si no prenc fentanilo, jo no me'l prenc. I he deixat de prendre, perquè jo no vull caure. Ja he caigut 9 vegades i una de les vegades una cadera postissa. O sigui que no estic disposada a caure més. Doncs em va dir, et prens un paracetamol al dematí, al migdia i a la nit. Això és el que em va... El que volem deixar clar és que som una associació que no som, òbviament, no som nosaltres metges, no som infermers, no som psicòlegs. L'única persona que està treballant aquí... La malaltia sí que ho és. L'única persona aquí que treballa amb la sanitat... Psicòloga, doctora i de tot. Entenc perfectament la seva frustració perquè per aquí estem passant totes. Totes ens sentim tan igual de frustrades i frustrats que vostè. Em pregunten, mama,
sembla que fas mala cara, que no trobes bé. Oh, sí. És que casuístiques, si em permeteu, És que sí, perquè si no... Sí, però és aquesta que no es trobava mai... És el que hem és el que estem intentant explicar, que casuístiques, si aquí n'hi ha 100 persones, m'ho invento, segurament que hi ha 100 casos diferents, que totes ens hem pogut trobar amb comprensió de metges, comprensió, incomprensió, una cosa que ha anat bé, bones experiències, males experiències. L'entitat tot just comença a caminar. De moment, aquesta visibilitat de qui té la malaltia és el que vol fer, donar aquesta visibilitat perquè precisament no hi hagi qui posi en dubte, no hi hagi qui posa en dubte això, ni metges, ni infermeres, ni res, que no t'envien al psiquiatre, o si necessites sí. Fa 4 anys que faig tai chi i aguagir. Gimnàs no hi vaig, perquè el gimnàs no em va bé, i com no em va bé, doncs no hi vaig. Doncs com no hi vaig, em treuen de la llista. Doncs això també volem fer, adaptar una mica el deport a les necessitats. O sigui, perquè un dia el dimarts faig gimnàs. El gimnàs, vegades o inútil. Però precisament aquestes casuístiques individuals, si les recull l'associació, que avui no acabaria amb aquest acte, m'entenc que l'entenc perfectament, però miri, hi ha un correu electrònic, segurament que farà trobades l'associació, farà xerrades, que serà... No, que serà el lloc on plantejar aquestes casuístiques i que l'entitat pugui recollir, El que no podem fer és fer... Sí, però... No podem fer casos particulars. Si em permeteu, Si em permeten, sisplau, els hi demanaria, sisplau, és a dir, avui aquest acte és per presentar l'associació. L'associació farà activitats, l'associació comença a caminar amb aquestes persones que veuen aquí, només, i amb algunes persones que hi col·laboren, etc. Però comença a caminar sense recursos, que ja vindran, i comença a caminar. Per tant, avui presentem l'associació perquè la gent la conegui, gent com vostè, gent com la Fina, gent com el David i gent com totes les persones que estan aquí. A partir d'aquí, l'associació farà activitats que permetran recollir el seu testimoni, recollir necessitats. Algunes coses les podrà reivindicar al CAP, a l'Ajuntament, m'ho invento, o a qui pertoqui. Algunes coses s'aconseguiran, d'altres no podrà ser pel que sigui. Però avui, si comencem a parlar de casos concrets, no sortiríem d'aquí. Jo el que demano és que acabem de deixar explicar una miqueta els objectius de l'associació i tot això vindrà, perquè avui, malauradament, no ho podrem solucionar, i cadascú aquí podria explicar la seva vivència, que segurament és o similar en alguns casos amb algunes persones i molt diferent amb altres persones. I cada cas és un món, cada persona és un món, cada persona ho viu d'una manera, cada persona té unes necessitats i té un suport diferent, i per això dic que avui no acabaríem. Jo el que vull és donar protagonisme a les membres de l'associació i que puguin explicar que ara també interessa, que està molt bé reivindicar, però que es necessita suport i es necessiten socis i sòcies, que sense socis i sòcies no existeixen les associacions. És que també volia donar les gràcies a totes les... Sisplau, és que si no escoltem. Volia donar les gràcies a Marc per haver vingut i als primers regidors i sobretot a la Ferran i l'Anya, perdó, Emma i sobretot a les noies que van assistir a la xerrada del pacient expert, que estan totes aquí, totes han vingut. Donar-vos les gràcies per vindre a fer-nos repuntar. És que el que heu de pensar és que aquesta associació s'ha format de 7 persones que, jo no vaig anar al grup d'elles, però vull dir, a través de la Paula sí que em va informar que existia això, vaig contactar amb elles i tal. És sense ànim de lucre, vull dir, és una cosa que la fem voluntàriament, val? Llavors, a partir d'aquí, nosaltres el que hem fet fins al dia d'avui ens ha costat
un esforç, ens ha costat molts papers, o sigui, per arribar fins aquí ens ha costat moltíssim, vale? 2 anys quasi portem a darrere d'això. Llavors, clar, el que no podem ara és mirar casos particulars. Nosaltres amb l'associació acceptarem que ens digueu bueno, doncs, qualsevol opinió o qualsevol cosa que considereu que s'hauria de demanar, sigui el CAP, sigui l'Ajuntament, sigui on sigui, però ja dintre de l'associació. Ara acabem de néixer, i ens estem presentant, i quants més socis siguem, més coses podrem fer. És així. Doncs com és així, qui vulgui al final d'aquest acte que estem a punt de cloure també, hi ha unes butlletes per aquí que tenen preparades, qui vulgui pot afegir-se a l'associació, són 25 euros l'any, que això malauradament es necessiten coses, es necessiten diners per tirar endavant. No és obligatori fer-se de l'associació per descomptat, només faltaria. Demanaria, sisplau, una miqueta de silenci. Qui vulgui s'hi pot afegir, qui vulgui no. Hi ha un correu electrònic també, siguin o no socis de l'associació al qual poden dirigir les seves consultes. I bàsicament recordar que l'AFCOM vol ser una associació, sisplau, una associació d'ajuda mútua, de suport, de convivència, i que tothom hi té cabuda, les persones afectades, familiars, amistats, professionals i qualsevol persona sensibilitzada. Esperem, és que no, al final no és un debat d'això, sisplau, li demanaria, Sí, ni d'això, digui. Des de l'Associació per la Sanitat Pública i de Qualitat d'Olesa de Montserrat Pato Fernández de Potes saludem amb molta efusió la formació de l'Associació per la Fibromiàlgia. I el que voldria dir després de veure això és que hi ha un tema molt important que és això. I el lema ha de ser associem-nos i serem forts. Aquest és el tema. Que s'ha de pagar 25 euros l'any, doncs tampoc no és una cosa, però és que si no ens associem per la sanitat pública, per les malalties en concret, no arribarem enlloc. L'associació és important. Jo us ho dic, associem-nos i serem forts. Si no, serem un zero a l'esquerra. Felicito l'Associació per la Fibromiàlgia i Fatigues i Malalts de Fatiga Crònica i saben que ens tenen aquí al costat també, des de l'Associació per la Sanitat Pública, per col·laborar conjuntament perquè hi hagi una sanitat pública de qualitat i per tothom. Gràcies. El vostre suport, que des del principi ja va ser així, ja ens hi vam trobar. Doncs, si evidentment, quan més persones comparteixen un pes, aquest pes és més lleuger, per tant, us animem a sumar-vos. I ara sí, per cloure l'acte, volem cedir la paraula al regidor de Salut Pública de l'Ajuntament d'Olesa de Montserrat, el senyor Marc Serrat. Molt bé, molt ràpidament. Com a Ajuntament, primer un agraïment per haver-nos convidat en aquesta presentació i una felicitació. Com diu el Martí, us saludem i us felicitem perquè que neixi una entitat com aquesta és diguem-ne, una excel·lent notícia per molts motius. La primera és perquè no existia i a terra, diguem-ne, en un ambient de celebració. Aquesta sala plena denota que hi ha una necessitat, hi ha unes ganes, hi ha un interrogant, hi ha un espai per omplir i que vosaltres veniu a omplir aquesta incògnita, aquesta voluntat de la gent d'acompanyar-vos amb aquesta missió. També hi ha una celebració i és que el teixit social associatiu per la sanitat, per la salut a Olesa està creixent. Vosaltres sou l'última incorporació, però darrerament hi ha moltes entitats que s'estan afegint a SOTEA, als acompanyaments per l'Alzheimer, l'associació Fernando Paco Oces i vosaltres, i per tant aquest teixit enfocat a la salut i sobretot a determinats àmbits de la salut que han quedat amagats, que han quedat invisibilitzats, que han quedat en un espai fosc, doncs vosaltres hi poseu llum i això és molt interessant. L'entitat, vosaltres us desitgem tota la sort del món i ens posem a disposició vostra per tot el que necessiteu, per acompanyar-vos, per col·laborar en aquesta tasca de visibilització, la primera. Sobretot visibilització perquè és un dels àmbits
de la salut molt feminitzats i els àmbits feminitzats normalment han quedat oblidats tant per la recerca com per la inclusió i la normalització social, i per tant aquesta entitat només per això jo crec que ja té un potencial enorme, no? L'acompanyament imprescindible i més, com heu explicat vosaltres, és això que feu, acompanyar, i el que segur que fareu, i reivindicar, clar que sí, nosaltres pararem l'orella i espero que tothom pari l'orella perquè la fibromiàlgia hi és, existeix, sabem que existeix i necessita que se l'escolti i necessita que se li doni dret com a tota la resta de malalties i patologies. Per tant, enhorabona, moltíssimes gràcies i esperem que això sigui un llarg camí per als olesans i olesanes que avui estem de festa perquè aquesta entitat ve a millorar Olesa segur en aquest àmbit i en molts altres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Volia la Tània afegir alguna cosa? Res, tornant una miqueta enrere, d'acord? I resumint, estem aquí amb molts projectes, pensant en molts projectes en cap, en molts projectes que estan venint. Un d'ells és un calendari per a aquelles persones que, com ara ens han tret aquesta pregunta a l'aire, però què feu i què porteu? És un calendari amb activitats que ja sortiran publicades, òbviament, perquè necessitem també l'ajuda dels altres professionals i que les seves agendes estiguin disponibles i de gent també que estan en l'àmbit i això, que les portes estan obertes a tothom. Òbviament, qui vulgui ser associat podrà ser associat, òbviament qui vulgui ser voluntari pot ser voluntari i òbviament aquell que vulgui apropar-se per dir-nos què feu o mirar què fem, què deixem de fer o aportar qualsevol tipus d'idea, allà estarem. Moltes gràcies a tothom, gràcies companyes, gràcies companys i companyes i... Preguntes? On us hem de trobar si us busquem? A nosaltres no tenim encara lloc físic, que seria una de les coses que estem lluitant, d'acord? Encara no tenim lloc físic, però tenim aquest correu electrònic i normalment ens reunim, i ara un cop al mes aproximadament, tot aquell que vulgui reunir-se amb nosaltres està convidat, i a mida que anem sent més de 5 o 6, doncs demanarem espai en previsió. Necessitem gent per demanar aquestes coses. Ara hem fet l'associació, nosaltres, amb les nostres voluntats. I ara el que necessitem és això, per tindre aquests espais, per fer aquestes xerrades i fer tot això. I ara ja ens agradaria que tots fóssiu al compte. Us convidem a seguir les xarxes socials de l'associació, està a Twitter, està a Instagram, està a Facebook. També es penjaran cartells per la gent que no té xarxes socials i s'aniran anunciant les activitats i s'aniran anunciant també llocs de trobada perquè qui vulgui anar a cercar l'associació tingui segurament que si no sabeu i consulteu a l'Ajuntament no tindran cap problema des del Servei de Salut Pública a informar-vos també la manera de contactar amb l'associació. I un grup de WhatsApp també, que si voleu hi ha un grup de persones afectades, qui vulgui que l'afegeixin, doncs ara al final, si voleu omplir la butlleta o no la podeu fer i també donar el vostre telèfon perquè us puguin afegir en aquest grup. Moltíssimes gràcies a totes i tots i abraçades de totes.